El sector de la banca i les finances contribueix decisivament a l'enfortiment de l'economia local, donats els efectes directes que té sobre la resta d'activitats socials i econòmiques que tenen a veure amb la producció, l'intercanvi, la distribució i el consum de béns i serveis. L'activitat de la banca i les finances es basa principalment en la gestió del capital en tots els seus vessants. Així, el sector es divideix, per una banda, en el sistema financer i, per l'altra, en la gestió econòmica i financera d'empreses i organitzacions. Pel que fa al sistema financer, s'organitza en 3 àmbits principals. Les entitats financeres de crèdit, per exemple, banques o caixes d'estalvis. Les inversions, societats i agències de valors. I les entitats asseguradores i les gestores de fons de pensions. Les societats d'inversions i les agències de valors són els intermediaris entre compradors i venedors en el mercat de valors, principalment la borsa, on es venen i compren actius financers. Les entitats asseguradores i les gestores de fons de pensió controlen i utilitzen el volum de recursos econòmics que els clients hi dipositen per cobrir futures necessitats relacionades amb accidents o imprevistos i també per assegurar-se uns ingressos un cop assolida l'edat de jubilació. Pel que fa a la gestió econòmica i financera de les empreses i les organitzacions, la seva activitat consisteix en l'elaboració d'informes de gestió, en el control d'ingressos i costos, el control patrimonial de l'empresa i l'obtenció de préstecs i crèdits, entre d'altres. Cada cop, els gestors i gestores de les petites i mitjanes empreses es professionalitzen més. Una de les conseqüències ha estat la intensificació de l'ús de les tecnologies de la informació i d'eines telemàtiques, el que ha permès una aposta decidida per la comunicació online amb el client, facilitant-los la realització de tràmits i consultes. Una altra tendència que ha irromput amb força en el sector és la incorporació de la responsabilitat social corporativa entre les entitats financeres, amb l'exemple més conegut de la banca ètica, que basa la seva activitat en l'aplicació de principis ètics en la gestió i en la seva oferta comercial, oferint, per exemple, que un percentatge de l'interès obtingut vagi a entitats de comerç just o d'altres ONG. El desarrollo de negocio de banca privada y banca personal en Madrid. Pel que fa al perfil dels i les professionals del sector, és fonamental que dominin l'anglès i les aplicacions ofimàtiques necessàries per a la gestió de la informació i la documentació. En el sistema financer, les ocupacions més demandades es concentren en les entitats asseguradores i els fons de pensió. En la gestió econòmica i financera de les empreses i les organitzacions, les ocupacions amb més demanda són auxiliar comptable i financer o financera, gestor o gestora de cobraments, especialista en nòmines i analista de pressupostos. Les crisis financeres afecten els sistemes bancaris de manera directa i significativa. Aquesta sensibilitat als cicles econòmics pot conduir a importants processos de fusió entre entitats i, en alguns casos, implicar la reestructuració de bancs i caixes amb la conseqüent reducció del nombre d'oficines. Tot i així, d'una crisi sempre poden sorgir noves oportunitats professionals. En aquest sentit, l'aposta per l'ús de les TIC, la internacionalització i l'increment de la cultura financera entre la població ajudaran a enfortir el sector, generant nous reptes i recuperant la força i la confiança que sempre han caracteritzat el sector i els seus professionals.